pues ya estem de nou al camp del Collao, tot just en el moment. El Club Deportiu Alcoyano salta la gespa del Collao amb tots nosaltres. Avui un mític porter de l'Alcoyano, Vicente Sanfélix, que vas debutar en el 60 contra el Gandia, 1-0 va guanyar. Quatre temporades, més de 100 partits defensant la camiseta de l'Alcoyano. Sí, l'Alcoyano en aquella època també s'echaven menys partits, perquè n'hi havien, crec que eren 7 partits, el grup... Sí, 100 partits entre Lliga i Copa. Sí, sí. Que és una, són unes bones dades. Sí, jo passé una molt bona temporada. Anem a sentar-se, Vicente, anem a sentar-se, que ja el públic s'ha sentat. Jo passé molt bones temporades així, jo sempre he estat molt satisfet perquè inclús quan he vingut a jugar contra l'Alcoyano, el públic quan jo arribava a la grada es començaven tots, Sant Fèlix, Sant Fèlix, i això a mi... Això deu ser molt emotiu. Oh, eh? Molt emotiu. A millor demanar aquella porteria a l'àrbit, després canviava i te venies així. Bueno. Sant Fèlix, antes de que comenci el partit, anem a guanyar sí o sí? Hombre, jo espero que sí, jo tinc fe en l'Alcoyano i espero que sàpiga el que se juguen i com ha dit a principi del partit. Anem a veure si s'exposem una miqueta més i a veure, n'hi ha que exposar per guanyar el partit. Si te fan un gol, pues mala sort. Però jo, per aquesta classe de partits, jo ficaria un poquet més, marcar un poquet més estret a l'home i deixar uns homes més aguards davant, en punta, que no se vagin tant a defendre. A punt de començar... Comença la segona meitat, se ho juga tot l'Alcoyano, 0-0, té que marcar sí o sí, perquè si no marca l'Alcoyano estaria a tercera divisió, per tant, ja dic que l'Alcoyano ha sortit absolutament a per totes té que anar, perquè no n'hi ha altra, marcar, marcar o marcar. Eixe Espino, perd el baló, ojo que el Celta ja ho hem... Ja ho han referit, és un equip que juga almenys en el marcador a favor, juga molt bé. Però jo crec que amb un gol en contra el Collao li faria molt de mal. És un gol en contra, dos jugadors importants amonestats i canviaria el partit moltíssim si l'Alcoyano marcara. Ixe és Hermosa, que crec que ha perdut el baló, anem a veure, treta de... Encara estan peleant ahir uns i altres... Diu que no ha eixit el baló, ixen, és el Tinyes en ells. Ojo a Pae, que este home és molt perillós. Ojo que se'n va, ojo que se'n va, menys mal que ha trepitjat el baló. Este també és perillós, ojo que el baló podia arribar. El despeje quasi a córner, no ix perquè torna a dominis del Celta, llançament des de la distància. Uf, quins apuros estem passant, este és Hermosa. Hermosa que la llança, Pino... La toca una mica, Rubio que apreta, el públic que demana que vagin avant. La dominant de l'Herma, l'autèntic servei de l'Alcoyano. Quin canvi de joc, massa llarga, no, que perfecta. Lino, Lino posa-la, Lino posa-la, la posa enrere, no arriba. No arriba, oh, va. Així fort l'Alcoyano. Sí, així fort, espero que no siga... Espírit de dos minuts. Fort d'un dia. Sí. Espero que continuen així a marcar-lo la vida un poquet al Celta, perquè si no, no farem res, eh? Tenia que ficar-los un poquet de por. Pareix que hi ha alguns incidents a l'esquerra de les nostres càmeres. Possible que hi hagi algunes desavenències entre aficionats. Ahí hi ha una mà, el baló que cau! A punt! A pitar la mano! A pitar la mano, però la rematada de Rubio era impressionant. I la parada d'Ivan també molt bona. Molt bona, sí, la parada del porter molt bona. Ojo a eixa mà, que era perillosíssima. Ja havia pitat a l'arbi. Sí, per tant, si haguera entrat, no l'haguera donat. Però ojo, ojo que la falta és molt bona, eh? Sí, sí, sí. Jo amb els viatges el que faria, amb els viatges tirant per terra, el millor, el jugador voten, igual podria enganyar un poquet al porter, eh? A veure, perquè la falta és perillosa. Tan sol duent 3 minuts d'aquesta segona part, pràcticament en la línia de treta de porteria, es situa la barrera del Celta B. Jo crec que serà de l'Herma, però hi ha fins a 3 jugadors al voltant de l'esfèric. Està Hermosa.
igual yo ni tiraba a la, al palo del porter, pero per terra. I Sant Félix, el sol li pot molestar al porter. Sí, sí, jo me recorde que molts viatges a aquesta porteria me molestava moltíssim. Tenim el sol tot just a la nostra esquerra, part alta. Sí, sí, sí. I anem a veure. Es pot donar més pena encara quan... Vinga, que la xute que siga, que li pegue a qui li pegue, però que entre, que siga barraca. Falta a favor de l'Alcoyano. Ojo, ojo, que uno dels millors jugadors del Celta, que està amonestat, està donant molt de què fer. Ademer és baixoter, és Ivan, en ve de Barcelona. Anem a veure. Oh, i ara estira en terra, ara estira en terra. Anem a veure, anem a veure, perquè si l'àrbitre fera la decisió de fer groga i groga, se n'aniria al carrer. Sí, però no s'atreveix l'àrbit. Està donant molt que fer, ixe xiquet. L'àrbit no s'atreveix a fer això. No s'atreveix. Se mereix una... Que fuera, fuera! Això fa mal, ahí va Hermosa, a la barrera, a la barrera. El públic que està francament cremat, sobretot en el dorsal 10. En el dorsal 10 del Celta B. Juga enrere l'Alcoyano, comença des de darrere. Banyut, s'oferix el capità Navarro, ahí el tenen, amb el braçalet vermell. Llança ja sobre l'àrea, sense problemes per a la defensa del Celta. Torna el baló que fa altra volta un Siri. De Lerma, l'home que tranquil·litza el joc. Que bon baló, que bon baló, Lino, Lino, Lino. Córner, córner, porta. Donen porta, m'havia semblat que havia tocat en el jugador. Ha corregut més que el baló. Ha anat a corregut massa i ha perdut. Així no va vindre el gol davant el Sabadell. Sí, sí, sí. Bueno, sí, claro. Un jugador que busca molt bé l'esquena. Sí, molt bé. I, a més, jo ara sentaria molts balons d'allà de la tribuna, perquè el porter li va molestar prou el sol, eh? I de l'Herma i Lino s'entenen a la perfecció en això. Sí, molt bé. Espera que vagin acertant i vagin fent-se l'ànimo, perquè es poden, eh? Poden i deuen. Anem a veure, perquè insistim, no n'hi ha altra. L'Alcoyano té que marcar sí o sí. No li val aquest marcador. Falta clara, falta clara. El dorsal 8, ara no hi ha amonestació. Recorden que tant el 10 com l'11 per part del Celta B estan amonestats. També està Hermosa, el dorsal 5 de l'Alcoyano. Cinc minuts d'aquesta segona part. Cinc minuts d'aquesta segona part. El nostre convidat, que s'ha vist esguitat per un poc de líquid que portava un aficionat i està tan ple el camp que li ha esguitat. Treta de banda a favor de l'Alcoyano. Recordem que estem en la porteria del gol. La centrada de Navarro, la toca Lino. No, perdó, era Barreda, era Barreda. Mos pega tant el sol que hasta confundim els jugadors, però inclús els que són de pell blanca o de pell morena. Confundit a Lino en Barreda. Si molestarà, si s'entenen pilotes d'allà per a Cací, el porter no, el sol li molesta molt. El sol està pegant-nos, però de valent. De valent, Rubio, anem a veure Rubio, aguantant l'esfèric, molt bé Rubio, se'n va Rubio, eixa és la tasca, eixa és la tasca, se'n va, seguint Rubio, ara al final no ha pogut, eren dos, era molt complicat, era molt complicat. Este és la P, que ve Navarro, lluitador, sempre el capità de l'Alcoyano. De Lerma ajudant, treta de banda a favor de l'Alcoyano, així n'és la tasca. I hi ha que pressionar moltíssim, hi ha que deixar-se l'alma, hi ha que deixar-se-ho tot així en el terreny del joc. Si no, no podem deixar-ho per última hora, hi ha que apretar ara.
Recordem que portem 6 minuts, 8 minuts d'aquesta segona meitat. Xeslino, que aconseguís que la treta de banda siga favorable al Deportivo. Imagine que acudirà Barreda. Ahí està el dorsal 2 de l'Alcoyano. Anem a veure amb qui s'apoya. En De Lerma, l'organitzador. Molt bon control i ara amb tranquil·litat amb Hermosa. Anem a veure Hermosa, que té una bona esquerra. Vol anar-se'n. La centrada. Ai, Pino, que no ha pogut controlar d'esquenes. Anava a obrir. De Lerma, Xeslino. Anem a veure què fa el jugador de l'Alcoyano. Intentava la jugada en curt. Treta de banda. Estem embotellant el conjunt celtinya. Anem a veure, perquè el que fa falta indubtablement és el gol. Ahir no hi ha ningú. Com pot ser que amb dos nous, pràcticament, com és Rubio i com és Pino, no hi havia ningú. Que tallada més bona de De Lerma. Que bé De Lerma. Se l'ha jugat. Se'n va. Falta. Falta. I li demanen la segona, però de moment no li va traure. Estan buscant-lo perquè saben que és uno dels millors i té targeta. Lo que pasa es que no soy grave para traer la tarjeta. Tienen que buscarlo y provocarlo. Tienen que provocarlo y si el jugador es fácil que el puedan expulsar. Lo que pasa es que el árbitro está revisando entrar en la segunda tarjeta. De todas formas, el 10 es valer, ¿eh? O sea, que están todos fregados. Tiene que ser sudcoreano, tiene que ser de allá, Sudamérica. Porque en la manera de jugar de él tiene que ser para allá. Bueno, por ahí está la falta. Dos jugadores. Es posible que esta la toque Hermosa en cama izquierda. O que la tanque también. O que la tanque también de Lerma. Anem a veure. Hermosa la obriría más y de Lerma la tancaría. Anem a veure. Gol, crida al público. Es de Lerma. La posa, córner, tot i que el jugador del Celta demanarà en una falta. Deportivo. Reconec que el sol... Sí. Lo comprens quan no deixen de veure. A por ellos, sí senyor. Deportivo, treta de córner, molt passat, no hi ha ningú, molt passat, està dient el Sant Fèlix, uno més arrere, ojo a la contra, ojo que se'n va soles, Sergio, la centrada, córner. Uf, a més, Sant Fèlix, el reconec, que el sol està pegant-me tant de cara que note hasta un poc, hasta marejat. Uf, quin partit i quina tensió. Sí, de dreta a esquerra. De dreta a esquerra, però estan centrant-les, però massa passades i no hi ha ningú. Perquè no hi ha ningú a l'aguant, però això està massa... Però el centre està ben central, perquè no hi ha ningú rere. Ojo a la treta del córner. Favorable al Celta B. Mentre mantinguem la porteria a zero, seguim vius. Estan fent tot el teatre del món per a ser filials. Tenen la lliçó molt apresa. Per a ser filials, estos jugadors tenen la tasca molt apresa. Dos minuts per traure de banda. Ara, jo sol dir, Sant Fèlix, que a estos equipos que perden tant el temps, al final és en falta. Si el fa un gol l'Alcoyano, el Collao es farà el segon. El Collao ha de fer un gol a esta gent. Passa el dia el Sabadell també i tenen que anar a buscar el gol. I és que facin la cosa. Quan un equip perd el temps, se relaja també. I quan se relaja, ho pot pagar. Doncs anem a veure, ara hi ha dos jugadors estesos a la gespa. Lògicament, hem de dir que el de l'Alcoyano, evidentment, per estar en la gespa, s'haurà esporrejat.
i el del Celta, pues bueno, pues pot ser també que sí, per què no? O, pues com, conforme estem dient, pues, pues traten de guanyar-li minuts al crono. Crec que el jugador de l'Alcoyano ja s'ha plantat, era Pino. I ja que veure la que està caent, jo no sé quina temperatura tindrem, ara preguntarem a si ara aficionats, però jo crec que és 30, 33 o 34 no mos els lleva ningú, eh? La mare de Déu del poste la que està caent així. Jo note deshidratat. S'alça també el jugador del Celta. Està mirant-li a veure si, si no ha perdut. Anem a veure un canvi l'Alcoyano. Entra el 17 i anem a veure qui se'n va. A lo millor era Pino que se n'havia anat. Jo crec que haurà segut Pino, que està allí assegut. I entra Braulio, anem a veure. També si Braulio, tots els gols que no ha marcat. Recordem important el que va marcar davant l'Espanyol B allà en Barcelona i que ens va donar els 3 punts. Anem a veure si farà un miracle d'estos Braulio, perquè la veritat és que els davanters de l'Alcoyano gols en han fet. Està reclamant Sant Fèlix. Anem a veure Rubio, que corre, arribarà Ivan. Ojo que la pifia, ojo que pot arribar. La recupera Rubio. Quina jugada més rocambolesca, però com les ganes han fet que recuperara. Este és de l'Herma. Anem a veure. Que ve la templa sobre Hermosa. Ixa és bona. La toquem un poquet. La busca Braulio en la primera intervenció. Ixa és Lino. Que treballador el jugador sud-americà de l'Alcoyano. La perduda finalment. Treta de banda a favor del Celta. Pues ha fet ja el primer canvi. L'Alcoyano se n'ha anat en l'11 Pino. I ha entrat en el 17 Braulio. Espera que este jugador tiene una més mobilitat. És un poc veterano, no? I sàpia ell controlar l'atac ahí davant. Tinc una miqueta de picardia. La veritat és que... Bueno, pues... Jo confie plenament, insistís, en el gol del Collao. Altra volta el 10 per terra. Al final, per reincident, li la tindrà que traure. Claro, però... És que està en tots els fregats. Claro, però és que jo no sé l'àrbitre. Per això dic jo que l'àrbitre no està donant-li res a l'Alcoyano, eh? Ara s'arrima a la banqueta. I expulsa... Jo crec que és a un jugador de la banqueta. Jo crec que és el segon que està... en l'esquerra. Sí, algo, evidentment. Bueno, però l'entrenador, se n'ha anat l'entrenador? Pues se'n va Mario Barreda. Jo insistisc, és un tema personal meu, però estic passant només, em trobe marejat. És una solana molt intensa la que estem rebent així al camp del Collao. I anem a veure... Sí, això jo crec que si marca l'Alcoyano més em passa. I home, jo crec que... Jo, l'Alcoyano, l'àrbit no m'ho s'ha donat res encara, eh? Però a Deche s'ha millorat entre quatre jugadors, que no tenen gran importància, però va mirant un poquet a l'Alcoyano, eh? És que jo crec que el dorsal 10 està al terrer de joc perquè vol l'àrbit. Perquè ha fet motius més que suficients per veure la segon, més que siga per reincidència, estan tots els fregaos. En totes les jugades està pel mig, ara es cau, ara no sé què, ara no sé quantos. Si no hi hauria de la teixeta, hi hauria de la teixeta. Però els altres són molt remis, són molt viatges de traure l'altre. Que està atacant l'Alcoyano. Mira, ahir el tenim el 10, altra volta en terra. Ara sí que és targeta pa de l'Herma. Ara sí que és targeta pa de l'Herma, arriba tard.
i li la mostrarà. Però és un jugador dels que li agrada estar en totes, en les verdes i en les madures. Sí, és un jugador que si l'ha tocat una miqueta ho farà encara més exagerat. Jo el dic la veritat, jo aquests jugadors també es voldria per l'Alcoyano. Sí, claro, jo vull, però, entén, jo vull aquests jugadors per l'Alcoyano, però que no, protestar en la boca no supon res. Que vaig a provocar falta i tot això, sí, però a mi el jugador que el treu moltes tachetes per protestar, a mi no m'agraden gens. Jo és que a millor ha sigut de pèl diferent. Jo, Lluís Taurà, jo a mi la primera targeta que em tragueren va ser quan tenia 42 anys. I no va ser per protestar, va ser per així fora l'àrea. Bueno, doncs jo crec que ha sigut de l'Herma el jugador amonestat. Ha tingut que fer l'entrada, ha arribat una mica tard i en aquests moments tenim dos jugadors amonestats per part de cada conjunt. Més l'entrenador de l'Alcoyano, que recordem també, ha tingut que abandonar el terreny de joc. Mario Barreda ha sigut convidat a anar-se'n als vestidors. I bueno, anem a veure com es desenvolupa la resta del partit. Ahí tenim el compromès Ivan, recordem, nom escrit en gallec perquè està en B de Barcelona o en català, no ho sé, aunque l'aspecte, com ve dia Sant Fèlix, és més de jugador sud-americà de rostre moré. Anem a veure la sortida de Banyuls, com sempre, sempre en el lloc. Jo crec que passe el que passe, el primer jugador que aniré a veure i a saludar és a Banyuz. Sí, i li dones un recuerdo de part meva i li dius que l'altre dia sigui parlant amb ell i que m'agrada molt l'actitud d'ell i que tinc paciència, que encara té un munt d'anys per davant. I li ho diu tot un professional, més de 30 anys de carrera esportiva, quatre d'ells a les files de l'Alcoyano, a mitjans des dels 60. Acabava en el Deportivo Alcoyano en el 65. Torna. Ivan està en totes les jugades. Hermosa salta en eixe partit, en eixa jugada, treta de banda a favor del... El Celta ve. L'Herma recupera un bon valor. Vinga, Deportivo. Vinga, Deportivo, que no se'n queda altra. L'han posat allí. Al punt de penal. La recupera de nou l'Alcoyano. Este és Lino. La controla. Treta de banda a favor del Celta B ara, la protestava a favor de l'Alcoyano. Veus, en esta jugada l'ha tingut Alino per posar-la, com bé dius tu, de dreta a esquerra per a que li moleste el sol a Ivan Enube, el porter del Celta B, i no hi ha manera. Està preparant el segon canvi l'Alcoyano. Jo crec que és Òscar Díaz, em sembla des d'ací, estem totalment a l'altra part, ara ho veurem. Eixe és Lino, anem a veure què trau, no trau res d'ahir, despeja el Celta B. Eixa mos deuria caure, ojo que es caua d'ells. Una targeta que trauen a favor els jugadors del Celta B. Es fa en l'esfèric el Celta. Ojo que arriba. Té molt bon equip els jugadors, el conjunt del Celta. I l'Alcoyano té les carències que ha tingut tota la temporada. Avui volem miracles i al final es aconseguirà, però es aconseguirà el Collao.
perquè este conjunt té molta carència, molta carència. Pràcticament tots els rivals. Ojo, ojo a la sortida de Banyuc, com sempre. El millor de l'Herma. Anem a veure la perduda. La perduda. Treta de banda a favor de l'Alcoyano. Anem a veure si aprofita el Deportiva per fer el canvi. Efectivament, se'n va el 8. Se'n va el 8. Se'n va de l'E... Se'n va Ogbà. Se'n va Ogbà. I entra el 14, Òscar Díaz. Estan escridassant e insultant, que no deuria ser lo correcte, però el dorsal 10, Ivan, està arrimant-se, està provocant. I bueno, pues insistís, per a mi els insults no són lo més adequats, però precisament si hi ha un jugador que està buscant gresca és precisament aquest dorsal 10, i el públic pues, d'alguna manera pues està dient-li lo que sent. Eixer Hermosa, posa-la, no arriba, però serà córner, serà córner. Això és un camp anglès, això és un camp anglès. En els camp anglesos celebren els corners com si foren gols. Anem a veure. El que fa mal és a la fina de l'àrea xicoteta. D'allí no entra ningú, home. Així no se poden rematar corners. Anem a veure, de tota manera, més que se'l facin ells, Sant Fèlix. Necessitem barraca. El segon palo. Encara està en joc. Despegen. El baló és de l'Alcoyano. Hermosa la perd. Hermosa la perd, ojo. Molt bé, molt bé, anava. Este és Lino per part esquerra, vinga, posa-la. Lino se'n va, se n'anirà a córner, no, baló despejat. La recupera Anava per segona vegada. De l'Herma, posa-la. Cris de Deportivo, Deportivo. Ahí s'apoyen, treta de porteria. Treta de porteria. Anem a veure què ha passat ahí. Està en terra Tomàs Russo. El baló clarament era de la porteria. Però li demanen als liners on està. En més bona posició per a veure aquella jugada l'assistent de tribuna. Ara demanen fins i canvi i tot. Ara pedran tot el temps del món. Tomàs Russo ja està en la seva porteria. En queixant-se de l'actitud de... Anem a veure perquè el jutge de tribuna avisa l'àrbit. Anem a veure què passa. Anem a veure què passa, perquè veritablement jo opine que si algú haguera vist algo seria, però no, diu que treta de porteria, que se'n vaja fora el dorsal 6, que se'n vaja fora el dorsal 6, que és l'Ende. Jo ficaria 3 minuts fora. 3 minuts. A veure quan li deixa entrar. I això no se dona compte mai el comitè d'àrbits, això no se dona compte mai el temps que se perden tots els equips. Haurà de porteria Ivan, el porter del Celta B. Portem mitja hora de partit. Treta de falta a favor de l'Alcoyano. La traurà Banyuz. Necessitem el gol. Necessitem el gol del Collao. Jo la colgaria a dins perquè el porter ahir no s'atrevís a eixir. Si algú està ficant-li el sol en la cara és el porter del Celta. A nosaltres també. Però nosaltres no podem fer res més que retransmitir. Treta de banda a favor de l'Alcoyano. El Celta cada volta més endarrerit. Però la veritat, n'hi ha canvi, n'hi ha canvi.
Canvien el Celta B. Se'n va. Se'n va el 6. Se'n va el 6. Que no sé, que no és el que... Allende, que és el que s'ha caigut en aquella jugada. I entra el 17, el 17. Pampín. Pampín per Allende. Pampín i Barraca de l'Alcoyano. La pentinen. La tornen a pentinar. Encara està el baló en joc. No hi ha ningú de l'Alcoyano. Està Tomàs Russo. Oh, anem a veure. Piten. Què pita? Què pita? Falta Manos. Manos ha pitat. Mare de Déu, que meticulós està aquest àrbit. Castellà Leonès ha vingut així. I de moment, tot i que l'Alcoyano no està fent res, tampoc està ajudant en absolutament res aquest àrbit. No, l'àrbit no, jo dic que no és que estigui o l'Alcoyano no passa a l'eliminatòria per culpar l'àrbit, però està pitant pitaetes que va venant un poquet a l'Alcoyano. I... Òscar Díaz, que acaba de sortir. Òscar Díaz, que l'envia. Anem a veure si arriben. Posen a prova a la defensa del Celta. Està nerviós ja el filial del Celta. Comença en els nervis. Comença a sentir la pressió del Collao. Este és el capità, és Navarro. Posa-la, capità, ahí está. Ojo que l'han fallat. Li arriba Barreda. La posa Barreda. Quasi. A punt està d'arribar Braulio. Ojo en les contres, ojo en les contres. Molt bé, Braulio. Molt bé, Braulio. Vaja partit. 33 minuts de la segona. No arriba el gol al Collao. No arriba el gol al Collao. Però mantindrem viva l'esperança fins al 45 més el descompte. I el Collao marcarà. Els alcoyanistes són un manoll de nervis. Rubio la pentina. Cavalino, anem a Borellino. Intenta operar a Rubio. La toca a Braulio. Oh, no poden. No poden controlar. Treta de banda a favor de l'Alcoyano. Juga Tomàs Russo. Cés Navarro, el capità. Nen Deportivo, nen Deportivo. Cris de si se puede. Esther Hermosa. Posa-la, que no tens ningú per banda. Molt bé, sobre de l'Erma, torna Lila. Ho intenta, que paradón d'Ivan. Quina tralla, quina tralla de l'Erma. Un gran xut i un gran paradón del porter. Això és el que t'has de l'Alcoyano. Que fa l'àrea i xutar a gol. El Collao és un clamor. Deportivo, Deportivo. Ahí va el córner. La trauen. De l'Erma li la posarà. Bé, Hermosa. No, és Òscar Díaz. Que bé la posa. Ui, no la peta. N'hi ha que tindre picardia en el futbol. I el que està obert té que estar esperant a que falli per entrar per darrere. I no ho fan, no m'explica jo això. Perquè no ho deprenen. No, és que no comprenc. Ja ha canviat. Se'n va, per fi se'n va, Ivan. En una pitada clamorosa. Se'n va Ivan. Anem a veure si el provoquen i que li traguen la segona. Estan provocant-lo perquè li traguen la segona. Va a saludar a l'àrbit. Anem a veure. Canvien el Alcoyano. Se'n va Hermosa. Se'n va Hermosa també. Entra el 15. Entra el Din, entra el Din. El Din, Braulio i Rubio, ixa és la tripleta atacant. El Din, Braulio i Uno Moro tenen que solucionar. I el Collao té que marcar. Ha entrat Molina en el Celta B.
El Celta B, jo crec que el Celta B renuncia a tot. Queden 9 minuts més el descompte. El Collao és un clamor. Té que marcar el Collao. Ai, no la pilla bé, no la pilla bé Òscar Díaz. Llàstima, llàstima Òscar Díaz, llàstima, perquè aquests balons són d'ell i té un bon xut des de la mitjana distància. No li així bé. Ja pega baix, ha pegut massa precipitat. I... El públic aplaudís a Òscar Díaz. Sí, n'hi ha que aplaudir-li i animar i a veure si podem fer per menys jugar la porga, per lo menos. Però jo crec que si fem un gol 7 o 8 minuts antes d'acabar, jo crec que guanyarem el partit. De nou Òscar Díaz, que des de l'arribada de Mario Barrera està fent-ho molt bé, ja que reconeixer-lo, ja que reconeixer-li a l'equip. Estem molt limitats, però estan donant-ho tot. Anem a veure Òscar Díaz, endarrerir sobre el capità. Este és Tomás Russo, cuidao, cuidao, la pentinen. Braulio va, Braulio va, vinga. Vamos, Braulio. Ja té que ser nostra, bé capità. Bé Òscar Díaz, con la baixada. El din, Braulio, vinga, la qualitat. Que es demostra més que siga l'últim dia. No. Ojo a la errada, ojo a la errada, ojo a la errada, ojo que Tomás. Sí, pero. Això jo crec que era roja. Home, roja, però bueno, m'alegre que no la traga, era l'últim. Lo va que l'àrbit dia que per allà venia un defensa. De totes formes, ixe valor ja que anara per ell, antes. Claro, s'ha recreat massa, home, això no pot fer un defensa. I Pai Ape, que és un jugador molt habilidós i molt bo. Bo, pues... Pues l'àrbit no m'ho ha donat res, però ara m'ho haguera pogut llevar i menys mal. Era una roja com un piano i menys mal que sols li ha tret groga a Tomás Russo. Ojo que estos jugadors tenen qualitat. Es posa ahí el dorsal 8. És Àlex. Estic convençut que este jugador tindrà un guant. Però que l'envia a la gasolinera con tota la vida els rivals directes. Vinga, Deportivo, que estem jugant seu tot. Estem en mig cos, en segona B, fora, fora, fora. No l'ha enviat la gasolinera, però és igual, la té Bañuz ahí. Vinga, Deportivo, queda el gol del Collao. Queda el gol del Collao. Queden 5 minuts més el descompte. 5 minuts més el descompte i l'Alcoyano té que marcar sí o sí. Per lo menos marcar i anar a la pròrroga. No us en queda altra. Conforme s'ha posat el partit. Vinga, Deportivo. Se'n va soles. Que mal la dona. Li ha així mal, li ha així mal. Li ha així mal, la recupera. Li ha així mal, li ha així mal a De Lerma. És el jugador possiblement amb més qualitat i quan més fàcil tenia el passe la erra. Sí, és una pilota que la dona avantatge per davant i tenia tot l'esportabilitat. Fàcil era donar-li-la, però precisament De Lerma no és un jugador que falla aquests passes, però avui l'ha fallat. Els nervis també juguen en contra del Deportivo. Ojo. Pues no sé, perquè AP estava en fora de joc. Ah, bueno, que han tret dreta de banda. L'Alcoyano és un manoi de nervis. En defensa estem fatal. En defensa estem nervioso. Vinga, Deportivo! Vinga, Deportivo! Vamos, Rubio! Oh, no ha pogut controlar-la. Torna a jugar el Celta B. I tenen molta qualitat i molts menys nervis que l'Alcoyano. Tenen molta qualitat i molts menys nervis que l'Alcoyano. Menys, l'Alcoyano té nervis perquè té que guanyar, se veu obligat a guanyar en casa
i està jugant massa precipitat. I no estem veient més que l'Alcoyano de totes les setmanes, és el que n'hi ha. Que fort que avui han vingut dos aficionats. Dos aficionats aposta des de Màlaga a veure el Deportivo i una família de Sevilla, matrimoni amb dos xiquets, directament de Sevilla a veure el Deportivo. I no són capaços de moment de marcar. No són capaços de marcar. Tres minuts més el descompte. Tenen set minuts més el descompte. Té raó, efectivament. Ui, quina tranquil·litat en dones. Quina tranquil·litat en dones. Es veu que m'ha parat el crono en algun instant. Això és bo pel Deportivo. Vinga, Òscar Díaz. Eixes Navarro. Som un manoll de nervis. Un autèntic manoll de nervis. Quan no marquem no sé què passarà. I jo no sé qui marcarà. Què passarà? Està superant-nos ja en claretat el Celta. Però qui marcarà és el Deportivo. Vinga, Òscar Díaz. Posa-la. Que bona per Rubio. Que bona. Posa-la, Rubio. Vinga. I es gira. El Din. El Din. El Din. Ha volgut buscar el penalti. No van a xiular-nos-lo. Xuta, que tens qualitat per xutar. Tu tens xude ahí, el Din. Vinga, Braulio, penja-la. Navarro, que bé, que partidàs està fent el capità. Vinga, Braulio, està lluitador, ui. Eixa sí que la xiula. Eixa sí que la xiula. La del Din no, però... Ja comencen les rampes. Ja comencen les rampes. És normal. Van a estar així, aixina. Ja, però Sant Fèlix, si estigueren jugant en Vigo, ho faria l'altre. No, però anem a veure, per això ho dic jo, que no és ser tratats de partit, és tot el futbol en general. Això és el que hem d'apoyar, el Deportivo, Deportivo. El Collao té que ser un clamor en aquests 10 últims minuts de partit. El Collao té que ser un clamor perquè estem en peu i mig en tercera divisió. Això serà un autèntic cementeri si no són capaços de marcar. I no és més que el reflexe del que ha sigut la temporada. Però no es queda altra, es queda marcar perquè aquestes més de 3.000 persones no es mereixen que esta plantilla no marque. Vinga, Òscar. Vinga, Òscar. Atreta de banda. Quin porteràs té el Celta B. Molt bon porter també. Té molt bon porter el Celta. De lluny està traent-ho tot. Sí. El pa que també són xuts per lluir-se. Però no està nerviós, ni moltíssim menor. Vinga, Deportivo. Treta de porteria. Sant Fèlix, què mos queda? Mos queda, pues, deixar-se d'ahir davant. Altra volta, ara Aper. Que ha de jugar. No va a jugar-se. Aixina s'ha classificat el Racing de Santander en el seu partit contra l'Atlètic Balears. Pràcticament en 6 minuts que ha donat el partit. I 5... que n'han hagut quan ha marcat el Racing de Santander, no s'ha jugat apenes. I això és el que està passant molt. Dime el crono, Sant Fèlix. 42 més a l'afegit. Este home té que donar 5 o 6 minuts. Això, com a aficionat, és una vergonya. Ara, cartolina groga a Òscar Díaz. Però és que això és una vergonya. Com a aficionat crec que és una vergonya. És una vergonya en el futbol mundial. Això deu d'agarrar-ho a la... Sí. Escartín. Mira, això ho acaba en la secretaria de la Federació Mundial de Futbol, de la FIFA.
cada jugador que cau en terra, quan se recupera, té el minut fora. Això ho havien de fer ja, però fa anys. El públic està... Això no, deu, no deuria de fer-ho. Però estan perdent tot el temps del món. Tot el temps del món estan perdent. Este chaval està fent la seva tasca. Ha fet un partidàs. El va fer en Vigo també. El va fer en Vigo i està fent la seva tasca. No hi ha res que dir. No te preocupes que es començarà a córrer altra vegada. Sí, ja ho sé, Vicent. Jo sóc un jugador de futbol però si i no comprenc això. Si estiguérem 1-0 o 2-0 estaríem fent-ho nosaltres, és el que vinc a dir. Vinga, Sant Fèlix, marquem, marquem, que si no marquem no podem estar en segona B. Òscar Díaz. Mare de Déu! Mare de Déu! Però què pita? Què pita? Que no proteste Òscar Díaz perquè li han ensenyat. Que no proteste Òscar Díaz que té també una grava. Estan donant-ho tot. Ja estem en el 44 ja. Estan a punt de traure l'afegit. Vinga, Òscar Díaz. Vinga. El Dim, posa-la. Vale, vale. Is de punyes, porter. Anem a veure. 7 minuts. 7 minuts. 7 minuts. Molt bé l'àrbitre en este cas. Cris de Deportivo, Deportivo. Falta el gol del Collao. Anem a marcar. Anem a marcar. Vinga, Deportivo. No pararem fins al final. No pararem d'escridassar fins al final. Que corre el nou. Clar. Una cosa que corre, a mi no me tenen que dir... A mi no me tenen que dir tonteries, home. Però és que com anem a marcar i com l'àrbitre ha donat 7 minuts, que és la seva faena... Però el Collano té que ara ficar pilotes més pacadins i ficar, a ficar un poc més de compromís al Celta. Ara, tenim que fer el que no han fet en tot el partit i en tota la temporada. Però bueno, va fer-ho el Collao, que té els ous, que totes les dues plantilles juntes. El Collao val més. Sant Fèlix també és un manoi de nervis. Però té raó, té que traure el porter. Ho va fer molt bé Sant Fèlix, li l'ha deixat a De Lerma, De Lerma les posa millor. Este és Òscar Díaz, la posarà, la posarà, va bona, que vaig algú. Anava Braulio, vamos el Dim, vamos el Dim, lluita. En el 1 contra 1 són superiors, la recupera, falta a favor de l'Alcoyano, vinga Deportivo. Està caent un sol de justícia encara per la nostra zona de comentaristes. Vinga Deportivo. De Lerma, posa-la. No tenim ni a l'entrenador. Recorden que l'han expulsat. Vinga, Deportivo. Quina solana està caent. Quina solana està caent. El Collao és un clamor. Deportivo, Deportivo. Massa oberta de Lerma. Però és nostra, vinga. És nostra, el Din. El Din, posa-la, no la perguis. Posa-la, posa-la, el Din. Treta de porteria, per favor. Per favor. Dime el crono. N'han passat 2 de 7. Queden 5 minuts. Queden 5 minuts. Està veient el porter del Celta i tot. Està veient el porter del Celta. Li diu que no perga més temps, l'àrbit. Li diu que no perga més temps. Últim canvi de l'Alcoyano, del Celta. Se'n va el 2. Se'n va Sergio, un home destacat també.
que va a estar escridassat. I anem a veure si l'àrbit añadís algun minutet més. A set que ha donat. Treta de porteria. Treta de porteria. En queden tres. Ojo a la errada. Ojo a la errada. Ojo a la errada. Al travesser. Mare meua. Mare meua la que s'han salvat. Encara n'hi ha vida. Encara n'hi ha vida. Encara n'hi ha vida al travesser el Celta B. Encara n'hi ha vida. Banyuz, posa-la. Vinga, Deportivo, va pa d'ells. Mare de Déu, que desastre. Que desastre. És nostra, vinga. Lino, vinga, no la pergam. Ai, que mal. Que mal. Que mal. No trencem una Joan i a la de 3. Vinga, Deportivo. Treta de vent de banda. Què mos queda, Sant Fèlix? Mos queden 3 minuts més sin donar algun més. Mare meua, que desastre. No es mereixen aquestes 3.000 persones este final tràgic. No s'ho mereixen. Vinga, Deportivo. Vinga, Deportivo. Estan fent-nos un drap en aquest descompte. Estan fent-nos un drap i gol del Celta B. S'ha acabat, s'ha acabat, s'ha acabat. Quin autèntic desastre. Quin autèntic desastre. Quina calamitat. Quina calamitat. No s'ho mereixen. No es mereix el públic. No es mereix el públic aquesta plantilla i aquest final. No s'ho mereixen, Sant Fèlix. No s'ho mereixen aquestes persones. N'hi ha molta gent així. Aquesta nit no podrà dormir. Però jo també crec que la directiva ho passarà mal, perquè Juan Serrano jo conec. Sí, i els jugadors també. I els jugadors també. Però no s'ho mereix. No s'ho mereix aquesta afició. Jo per els jugadors no me queixo tant. Jo me queixo més per el president, la directiva i els aficionats. Jo els jugadors, cada un els anirà quan s'acabi el partit. El que no vulguin renovar, no renovaran el club. I se'n va, i a l'Elche es dona igual. L'Alcoyano, reig. Reig, l'Alcoyano l'any que ve jugarà en tercera divisió. No s'ho mereixen. Tinc al meu costat a Reig, un aficionat que jo sé que és molt ponderat. No s'ho mereixeu, Reig. No s'ho mereixeu. No s'ho mereix aquesta afició. Aquesta afició no s'ho mereix, però si estem així és per alguna cosa. És perquè la planificació d'enguany ha sigut desastrosa. I l'any passat ja la vam tindre i es van salvar de miracle, però bueno. Si dius alguna cosa encara et diuen que eres el malo, però espero que els que estan allà d'enfront hagin après el mal que ho han fet els últims dos anys. Espero que aprenguin. Anem a jugar en tercera divisió, quin drama. Quin drama, vaig a veure. I que no siga menys, perquè... Que vergonya d'equip, per favor, que vergonya. Que vergonya d'equip. Gràcies, Reig, sé que el teu sentiment és el sentir de tota l'afició. Un abraç. Eixe és el sentiment de tota l'afició, Sant Fèlix. Sent aquest final, sent veritablement aquest final, jugarem en tercera. Quina pena, quina llàstima. Quina pena que l'Alcoyano baixi a tercera divisió, però jo crec que l'Alcoyano ha alçat el cap de coses més comprometides i espero que això servisca per algo i es comencem a recuperar el que s'ha perdut ara. Però, en fi, jo no vull donar culpables a ningú perquè tots tenim la culpa. Espero que sapiguem reaccionar i l'aficionat heu de comprendre que en el futbol no són 2 i 2 o 4. Jo comprenc que n'hi ha gent que diu que s'han fet mal les coses, però també penso que la directiva, igual inclús els jugadors, no... Paro, vine. Estic demanant opinió a aficionats, ponderats, tranquils. Sé que Pep Alfaro, tu també eres un gran aficionat de l'Alcoyano, has vestit esta camiseta inclòs i no s'ho mereix això a l'afició de l'Alcoyano. Sí o no, però a l'equip li falta nivell, li falta nivell. És voler i no poder. Quina llàstima, perquè anem a jugar en tercera divisió.
este home ha jugat 4 temporades porter de l'Alcoyano, en els grans moments de l'Alcoyano, i que vinga en quasi 80 anys a lluitar per el seu equip, que es troba això, no s'ho mereixeu, no s'ho mereixeu. Està tocat l'home, està tocat l'home. Molta persona nombrada perquè vinc de ser València, aposto per l'Alcoyano perquè jo sent molts colors de l'Alcoyano, però com us dic, avui és un dia triste per tot l'afició alcoyana i me donen ganes quasi de plorar. Jo sé que el partit, l'afició va passar molt malament, però a pesar de que hi tinguin l'afició a la directiva, jo us ho dic que este me van a passar malament. Ho van a passar molt malament, us ho dic jo, perquè jo a Juan el conec i a pesar que hi donen les culpes, jo no sé el pressupost, però diuen que té un pressupost d'un milió d'euros. Qualquer equip per ahir té passa del milió d'euros. I 3 milions, i 2 milions, i 4 milions. Però el problema és que, pues, Alcoi i l'afició de l'Alcoyano... Que, ojo, l'afició tampoc, la massa social de l'Alcoyano no és tota la que està, si ha vingut molta més gent. L'afició també... jo crec que deuria ajudar un poquet més, però, en fi, el que és dramàtic és que l'Alcoyano juga en tercera divisió i bueno, no s'acaba el món, perquè no s'acaba el món. Jo crec que però, el més però, que uno però insistís, el nom de l'Alcoyano i l'afició de l'Alcoyano no mereixen això. A mi me diran, bueno, és que tu no estàs així. Mira Banyut, sí. Mira Banyut. Banyut està plorant Joan, perquè és un home... Joan, ara mos aproparà en la càmera a Banyut. Eixe és l'autèntic heroi d'aquest Alcoyano. Ahí el tenen, el porter. Eixe porter plorant. Porter plorant. Míralo. Mira la gent com li aplaudís. Eixe. Banyut demanant perdó. Banyut és un professional. Jo espero que arriba a ser un gol porter de primera divisió. Eixa és la imatge del partit. Eixa és la imatge del partit. Banyut demanant perdó i plorant. Tot el camp porat en peu aplaudint a Banyut. Tot el camp. Eixa és la imatge del partit. Eixa és la imatge de tota la temporada. Jo veig que també tu també estàs plorant. Jo sé que ho sents molt també. Jo no sé si és que perquè estic desahogant-me parlant, però és raro que jo no estigui plorant, perquè jo quan arribo a casa o quan me vaig agarrar al cotxe segur que em començaré a plorar. Perquè això jo tenia la fe que l'Alcoyano anava a remuntar-ho, però mira. Però no, aplaudiments a Banyuts i crits de fuera a fuera a la resta de la plantilla. Se'n salven alguns, se'n salven alguns. Jo diria Navarro, diria Barreda, se'n salven alguns. I al final tots, perquè ningú vol baixar, ningú vol jugar mal, però sí que és de veres que durant molta fase, i ahir estan xiulant tots els aficionats, ahir està l'afició, que l'únic que aplaudís és a Banyut. Eixa és la imatge del partit, eixa és la imatge del partit. Banyut duent-se de mal cor i demanant perdó per baixar de categoria. L'afició d'Alcoi és molt agraïda. Jo he passat per circumstàncies igual que ell. I jo sé que el públic està en ell, per què? Perquè ha sortit suors, si els altres haguessin acompanyat una miqueta, l'Alcoyano no estaria... Mira l'afició de l'Alcoyano, a Banyut. Sí, home, sí, és que se ho mereix. No ho oblidaran la vida, Banyut. No. No ho oblidaran la vida. Com jo no ho he oblidat quan ha vingut l'Alcoyano i els aficionats. La camiseta, ahí està Banyut, donant la camiseta. Eixa és la imatge del partit. Eixa és la imatge del partit. Feia temps que un jugador tan sols no s'enduia un homenatge com este. En tot el dolor que té tota l'afició d'Alcoi, i el que sí que ha posat les castanyes en el foc, el que sí que ha estat tota la temporada davant, el que sí que ha sentit els colors, a ell se l'han aplaudit. Eixa és l'afició de l'Alcoyano. És que a part de que sent els colors, este xic té condicions de porter. Jo ho vaig dir ja fa temps, molt de temps, no ho dic ara, que eixe porter
es un porter de futuro, es un porter de categoría, y yo sé que igual que ve no se quedará así, pero yo espero que él no firme ningún equipo B, que se marche a un equipo de segunda división A y punter, o que se marche a un equipo de primera, porque hay condiciones para eso. Yo digo a ti, si yo te quiera 20 años menos, te entrenaría y tú serías un gran porter, porque hoy sentemos entrenadores que no entrenen los porteros cuando deben entrenarlo. Pero Banús tiene una categoría de porter mezcla de antes y de ahora. Sabe eixir, sabe blocar, sabe estar baix els palos y es un gran porter. Pues Sant Félix, venint de tu, yo vull que agraïte que en 79 anys que tingues ahí al teu cor, a l'Alcoyano, estiga en tercera divisió, en regional, que també hem estat, o estiga on siga. Jo... Que hagués vingut al coll per no sé quina volta ja més esta temporada. No, i que has estat en Moratros, que tingués eixa claretat de futbol i que li hagués donat una autèntica lliçó, jo crec que inclòs hasta els futbolistes de l'Alcoyano, que si haguérem tingut 11 Banús o 11 Sant Fèlix, no haguérem perdut. Bueno, yo espero que l'Alcoyano se realce, la afició ho necessita, i l'Alcoyano i el Coll, la ciutat del Coll, no se mereix estar un equip en tercera divisió. Jo crec que siga de pas. I avui que ve l'Alcoyano quede davant i faci la promoció i puja a través de la categoria que se mereix, i si l'afició acompanya, quan s'agarre, pujarem a segona divisió. Bueno, pues lamente acabar amb esta tristíssima notícia. L'Alcoyano jugarà en tercera divisió l'any que ve. No ha sigut més que el reflexe de lo que ha sigut tota la temporada. No n'hi havia més. Mos han anat salvant hasta les campanes en l'últim moment i tot pareixia, ahí estan els xiulis de l'afició, que no li xillen als jugadors del Celta de Vigo. La veritat és que han fet un partidàs i bueno, o lamente tindre que dir-los que l'Alcoyano l'any que ve jugarà en tercera divisió, però que això tampoc s'acaba el món. En tercera divisió n'hi ha vida, pujarem a segon B, tornarem a segon A, inclòs, per què no, a primera divisió. Gràcies i fins l'any que ve. Hi ha equipos que han estat en primera i estan en tercera, així que tampoc n'hi ha que tirar-se terra damunt, no n'hi ha que soterrar-se, n'hi ha que traure el cap i poder fer un equipo i igual que ve tornar a pujar. Jo penso que en el Coll se va poder aconseguir. Gràcies, Sant Félix, i ja t'acomane el següent desig. Si l'Alcoyano este any té playoff per pujar de nou a segon B, el vull que sí per cantar com retornem a la segona divisió B. Jo, si tinc salut, i espero que sí, perquè jo sempre m'ha cuidat, i t'asseguro que si no passa res, jo sí estaré. Gràcies i bon viatge, i quina pena que estiguem en tercer. Gràcies a tots, i estic en el sentiment de tota l'afició, i en el sentiment, vos dic també, jo no és per res, però també jo sé el que, jo tinc amistat amb Juan Serrano i jo sé el que va sofrir ell. L'últim partit estava plorant i estava ja sol allí en el club. No n'hi havia ningú que l'apoyara. Per això li vas preguntar a Juan, però si quants directius tens? I a veure, que te veig a sol és a tu, així. El més normal és que vagin gent que està al redor i que vagin a apoyar-lo. I això és el lamentable també. Bueno, mira, ho sent, però ànimo afició. Estic molt encantat, però molt disgustat per el que ha passat. Jo ho vaig per dins, ara no ho expresso, però jo crec que quan vaig a pacallar en el cotxe, jo crec que m'he carregat les llàgrimes. Bueno, pues com es diu en estos casos, tornarem. Sí, bueno. Antes que nada, antes de contestarte, quiero pedir disculpas a la afición del Deportivo Alcoyano porque no se merece este momento, no se merece, son una afición increíble y los que hemos fallado somos nosotros, por lo tanto solamente quiero pedirles disculpas, sé que no sirve para nada esto, pero quiero desahogarme, por lo menos quiero que sepan que lo sentimos mucho y pido perdón a la afición. Lo que me decía, sí, yo creo que hemos hecho un buen partido. Nosotros hemos creado situaciones de gol, hemos evitado las situaciones de gol o situaciones de gol de ellos, prácticamente no nos crearon. Y bueno, nos faltó eso, nos faltó concretar.
Creo que hicimos un partido serio y lamentablemente no nos alcanzó para levantar la eliminatoria. Por lo tanto, bueno, ahora queda poco para decir, ¿no? Sí, bueno, lo que pasa es que la viveza no tiene nada que ver con la edad. O sea, ellos hicieron el juego que les convenía, intentaron demorar el juego cuando les convenía y lo hicieron muy bien. Entonces, por lo tanto, son los dignos ganadores de la eliminatoria. Nosotros no tenemos nada que decir. Sí, yo no, lo que sí sé es que no tengo absolutamente nada que reprocharle a mis jugadores. Nada, nada. Yo creo que se lo han dejado todo. Yo creo que la gente, a pesar del momento tan duro que está viviendo en este momento y que ha vivido, lo ha reconocido, ha estado con el equipo hasta el final y eso es algo que increíble, es algo increíble. Por lo tanto, ya te digo, no tengo nada que reprochar. Sí, reprocharnos a nosotros mismos quizás haber llegado a este momento, ¿no? Que quizás se podría haber evitado en algún momento también. Es el más triste. Para mí es el más triste porque yo me vine de Polonia con la ilusión de salvar al equipo, tenía muchísima esperanza, estuvimos a punto, fue muy difícil porque yo arranqué con 3 puntos por debajo de la zona de descenso, después cuando se retira el onteniente, le dan puntos a equipos que están junto con nosotros. En realidad tuvimos que recortar 6 puntos y los recortamos. Se nos escapó en el último minuto contra el Conquense, en los últimos 2 minutos se nos escapó la salvación. Y bueno, pero no es esto no es el resultado de un partido ni de dos. Esto es el resultado de una mala temporada y por lo tanto tenemos que hacernos cargo de esto. Sí, por supuesto, están destrozados. Los chicos están totalmente destrozados. Yo creo que ellos han dejado todo. Yo sé que por ahí la temporada ha sido larga y hay jugadores que quizás no han estado a la altura de lo que se esperaba o de lo que ellos han hecho en otros equipos, pero yo tengo que decir que yo a ellos no tengo nada que reprocharles. Desde que yo llegué hasta ahora no tengo absolutamente nada que reprocharles. Lo han dejado todo, hemos hecho buenos partidos y no nos ha alcanzado para salvarnos, pero yo a ellos no tengo nada que reprochar, al contrario, agradecerle el esfuerzo que hicieron hoy. No tuvimos la fortuna de concretar, no tuvimos la fortuna de marcar el gol que necesitamos para empatar. Y vuelvo a repetir, lo único que me queda y lo único que siento es por la afición, por lo único que lo siento es por la afición. Siento que le he fallado a ellos y bueno, y por lo tanto vuelvo a repetir, les pido disculpas. No, mira, yo ahora mismo... No, por supuesto. Te vuelvo a repetir, yo me vengo de un lugar donde estaba bien para afrontar este desafío que yo sabía que era complicado y estuvimos a punto de conseguirlo. Yo, por supuesto, que no pensaba que iba a ser así el desenlace. Yo tenía total confianza en mi trabajo, en el trabajo de los jugadores y bueno, lamentablemente no nos alcanzó con los resultados que sacamos en los 10 partidos que yo estuve. Sí que es verdad que estuvimos cerca, pero lamentablemente no nos alcanzó y yo solo lo siento por la afición del Alcoyano que no se merece esto.